Jo crec un poema que tothom ha sentit moltes vegades. Bé, pot ser que Serres no. Però vaig dir que no ho faria més, però quan he escoltat aquest llibre, avui crec que és d'obligada sentència. Es diu l'Stop. No sé si us ha passat mai de baixar d'un autobús i algú, normalment ancià, baixa de l'autobús i es queda allà aturat. Clar, tu vas a baixar i o hi caus a sobre, o fas equilibrismes, o intentes tirar-te a terra, no sé. I bé, les velles que fan esto. Buf! Brutó! Dins del bus 55 de Barcelona. Un jove diu al seu amic: vols comprar velles? Va, i m'enfoca aquesta. La paraula d'Eixida com la ignorància territorial de l'home. La senyora: hola, davall d'aquí? No, la pròxima. Stop! Davant de l'autobús i fa l'stop! Davant i fa l'stop! Jo, la gent del darrere, tots fem... L'stop! Imaginari. Una destral travessa amb un tall sa al coll de la senyora. La sang coagula al mig del carrer. Fa l'stop.